l'experiment de Michelson and Morley és un experiment que es va fer l'any, si fa no fa 1887, perquè de fet foren una sèrie d'experiments. Michelson ja havia treballat amb el mateix tema que descriurem a continuació. I possiblement tots els experiments que no han sortit com s'esperava que sortissin, aquest és el més famós, el més conegut de tots. No és que l'experiment no estàs ben fet, és que el resultat que va donar no és el que s'esperava. Anem per parts. El llum, la naturalesa del llum, se considerava semblant, ondulatòria o corpuscular, segons el model que s'ha triat, segons el científic que es seguís, però es considerava molt semblant a les zones que es mouen, per exemple, en aigua, o zones de so que es mouen utilitzant, per exemple, aire. És a dir, hi ha un suport, en el cas de zones que són d'un estany d'aigua, és la pròpia aigua, que és pertorbada, la superfície és pertorbada, i aquestes zones es desplacen, aquesta pertorbació d'energia es desplaça a través d'aquest mitjà, aigua, aire, el que sigui, i arriba a un receptor que les identifica. Clar, hi havia evidències que el llum estava feta per ones, i es pensava que era molt possible que aquestes zones corresponguessin a pertorbacions en un mitjà que no s'havia detectat mai, però en el que s'havia donat el nom d'èter. Aquest èter havia de tenir unes qualitats molt particulars. Per exemple, havia de ser molt tènue, perquè les persones, els objectes, quan es mouen dins aquest èter, que no, a més de permetre el moviment de zones sonores, permet el moviment d'objectes a dins ell, i nosaltres no notam cap tipus de frenada, d'oposició, de viscositat, etc. Per tant, aquest èter havia de ser un producte estrany quant que tenia unes propietats que no s'assemblaven a res. I en aquests moments, el 1887, Michelson, que ja venia de fer experiments semblants, s'ajuntà amb Morley i dissenyaren un experiment per detectar la velocitat de les zones de llum respecte a aquest èter. Suposadament aquest èter era un producte, un fluid, per molt estrambòtic, per molt estrafolari que fos la seva natura, que es movia, i a dins d'aquest fluid es movia la Terra, el Sol i qualsevol altre objecte. Clar, aquest fluid es movia en una direcció que se desconeixia. Ara bé, si es feia un experiment en un punt de la Terra, el que fos, i s'anava repetint al llarg del dia tot l'experiment, com que la Terra gira, aquesta direcció en què l'èter flueix a través del laboratori on es feia l'experiment aniria girant, aparentment, així com gira la Terra. Per tant, en qualque moment es aconseguiria que el llum anés en la mateixa direcció que es movia l'èter, en qualque moment en direcció contrària i en qualque moment transversalment. Per tant, se podria notar una diferència. Pot ser que no se pogués mesurar la velocitat absoluta de l'èter, però sí que es notaria que el llum, que era el que es desplaçava i la velocitat del qual es mesurava dins del laboratori, es movia a favor de l'èter, en contra de l'èter o transversalment. A més, si aquest experiment es duia a terme durant diversos moments de l'any, encara amb més motiu s'hauria de notat aquesta influència de l'èter sobre la velocitat del llum segons que les direccions d'un i altre coincidissin o no. Per fer això, no es podia, era molt complicat mesurar la velocitat exacta de l'èter. El que es va fer és recórrer a la interferometria, que era una especialitat de Michelson. Interferometria vol dir que es provocarien raigs de llums que tenien direcció perpendiculars i es notaria, es mesuraria si interferien o no. En aquesta excel·lent animació treta de Sevicki se mostra molt bé. Suposem, per començar, que no hi ha moviment de l'èter. Llavors, des d'un emissor que està fix, es dispara un raig de llum. Aquest raig de llum arriba a un mirall, que és això d'aquí, un mirall que és mig transparent. Això vol dir que aquest mirall deixa passar una part de la llum i en reflecteix una altra part. Aquest mirall es fabrica de vegades juntant dues peces de transparents de vidre amb un angle en diagonal de 45 graus i amb una resina especial que l'adjunta, o bé a vegades platejant amb alumini amb un gruix determinat una part del vidre. Bé, si el laboratori no se mou respecte a l'èter, el raig arriba aquí, es divideix en dues parts, una part és perpendicular, raig d'un és perpendicular respecte de l'altre, i com que no hi ha moviment i aquests dos braços tenen la mateixa llargada, els dos rajos en reflectir-se en dos miralls tornaran a coincidir en aquest mirall i arribaran a l'observador, que suposa que està aquí baix en fase. D'una altra manera no hi haurà interferència. Ara bé,
Si el laboratori se mou a dins Cèter, quan surti raig d'aquí i et separin d'orbocins, els camins seguits en direcció horitzontal i vertical, per dir-ho d'aquesta manera, és a dir, en dues direccions ortogonals respecte a la direcció de Cèter, no seran iguals. En el final calcularem aquesta diferència. I en no ser iguals, les dues zones de llum arribaran desfasades en aquest mirall semireflectant. I en arribar desfasades, arribaran també a l'observador desfasades i es notarà una interferència. Una interferència com la que es pot provocar en dues zones, l'amplitud de les quals et suma o es resta a volar. L'aparell concretament que es va utilitzar venia de l'aparell que havia dissenyat Michelson anys enrere, és a dir, es produeix un raig de llum aquí, això són dels dibuixos originals del treball d'aquells dos senyors, i coincideix amb l'esquema que acabem de veure. S'emet un raig de llum des d'aquí, arriba al mirall semireflectant, es divideix el raig en orbocins perpendiculars, el primer possible viatge fins a aquest mirall i és rebotat, el segon possible viatge fins a aquest altre mirall i és rebotat, i quan tornen a incidir sobre aquest mirall, que és semireflectant, van a parar a un telescopi amb un prisma amb el qual és possible determinar si hi ha interferència o no, és a dir, si arriben en fase o no. Dit d'una altra manera, el raig de llum que surt et separen dos trens d'ones, els dos trens d'ones es reflecteixen, arriben al mirall i arriben a l'observador. Si arriben en fase no hi ha interferència, si no arriben en fase hi ha interferència. Podem, per refrescar la memòria de qui ho necessiti, podem fer un microexperiment amb aquesta excel·lent aplicació en Java que ens permet provocar interferències a gust, tant amb ones mecàniques d'aigua com ones sonores com ones de llum. Per exemple, si col·locam dues aixetes i un detector, suposem per exemple aquí, les zones arriben al detector i si provoquem interferències de qualsevol manera veurem que al detector li arriben les zones clarament de manera, amb interferències en sumes i restes que no són ser de les zones regulars que arriben perfectament en fase aquí dalt. Això és el que esperaven terminar Michelson i Morley. Bueno, perdó, això no és el que havien de fer. Això és el que havien de fer. Així mateix, l'aparell que ells dissenyaren se va complicar un poc. Se va complicar perquè, per millorar l'exactitud de la mesura, se va allargar el camí de raig. Aleshores, se posaren uns quants miralls entre els quals els raigs de llum anaven i venien unes quantes vegades fins a que la distància recorreguda pel llum, en lloc de ser d'un metre a un metre i poc, era de més 11 metres. En resum, l'experiment és el mateix, però en augmentar la distància recorreguda per raig de llum s'augmenta la probabilitat de fer la detecció de la interferència sense errades. Com que això es feien els soterranis d'un edifici que estava en una zona urbana, se va posar tot l'aparell, aquí està tot l'aparell dibuixat, sobre un bloc de marès gros, i aquest bloc es va fer surar sobre una espècie de recipient de piscineta amb mercuri. Això, per una banda, absorbia totes les vibracions i, a més, permetia un mode d'operació que donava valor a l'experiment, i és que ells, una vegada fetes les observacions, pegant una petita empenta en el bloc de marès, i el bloc de marès flotant sobre mercuri anava girant molt lentament i ells seguien fent observacions, de manera que al llarg del dia, en distintes observacions, en distintes orientacions de raig de llum respecte de l'hipotètic èter, se feien determinacions en tots els angles. Per tant, si es produïa una interferència, se veia perquè en algun moment aquestes observacions coincidirien en la direcció del moviment de Cèter o en la direcció ortogonal. En definitiva, el que ells esperaven trobar era una cosa com això. Això és la figura d'interferència corresponent en llum blanc. Ells feien un calibratge de l'aparell en llum groga, en llum monocromàtica de flama de sodi, però llavors les observacions les feien en llum blanc perquè la interferència provocava interferència diferent en distintes longituds d'ona i s'apreciava molt més aquestes ratxes negres en contrast amb les ratxes d'altres colors corresponent a tots els colors que formen part de la llum blanca. Amb això vam per acabar de la primera part. Després veurem la segona.